Bueno, família, doncs, val la pena també un cop estem aquí davant de l'estudi, val la pena recordar què hem fet per arribar aquí, no? I hem fet molts i molts i molts concerts. La veritat és que des de Pujal, que vam iniciar a principis de maig, bueno, primer de tot teníem pocs concerts, 8-9, la veritat és que estàvem entusiasmats, teníem ganes de començar aquest tom, no? Però mica en mica la cosa es va animant, vam començar a fer concerts molt xulos, Cardedeu, Igualada, i a més, els correllencos van començar a sorgir, l'octubre es va omplir i el novembre encara més. I sota la sorpresa de que nosaltres de bon inici no teníem tants concerts concertats, doncs, ostres, jo diria que podem dir que, en resum, hem fet un tom meravellós. I sobretot un tom de coneixences genials, de gent fantàstica, de cultures, de nits diferents, perquè els pobles viuen nits diferents. A Mataró recordo, hòstia, va ser brillant, no?, veure com al final de la nit doncs, ells vivien la festa amb els seus punts culturals i identitaris, la llacuna, no ens n'oblidem. No sé, jo diria que ens hem omplert una motxilla plena d'experiències, de cultura del nostre país i de concerts magnífics. I de vosaltres, sobretot la gent.